L'Associació de Col·leccionistes del Vallès ha reprès, després de l'aturada per vacances, el seu mercadet de col·leccionisme. El primer diumenge de cada mes, els paradistes omplen l'Avinguda Llibertat de Mollet amb els seus productes. La Puri és ceramista i fa gairebé 20 anys que ofereix els seus productes a diferents fires d'artesania del Vallès i també de la costa. A aquest mercadet de col·leccionisme, però, ha portat bosses i altres productes de tela que confecciona ella mateixa. Fas escultures i fas ceràmica, però això també ho faig amb la meva nena. I això és tot fet, els dissenys són nostres i ho fem amb aquesta tela i aquest cos. I llavors, doncs, bueno, aviam què passa. Ja fa temps que ho venem, però passa que ja faria molt temps que no ho portava. I avui, doncs, he tornat a portar-ho. I bueno, és tot fet, ja t'he dit, és tot fet a mà. Fa més de 25 anys que l'Associació de Col·leccionistes del Vallès organitza aquesta fira. En aquesta edició han participat 22 paradistes d'arreu de la comarca que ofereixen discs, joguines i altres articles de col·leccionisme. Bueno, nosaltres reciclem producte i gràcies a nosaltres permaneix tots els anys, saps? Perquè si no es perdria. L'ambient és molt maco, són una família, tots la gent fa molt, té molts anys aquí i són una família, pràcticament tots sabem i venen expressament a saludar-nos i impulsivament, no a comprar, a saludar-nos. També hi ha parades com la del David amb productes d'aromateràpia com l'encens o les essències naturals. El hecho de tener una parada y salir a la calle da la opción a que este tipo de personas que tienen malestares internos y no saben cómo afrontarlo o equilibrarse, nosotros podemos ayudarla, aconsejarla. El mercadet de col·leccionisme es pot trobar a l'Avinguda Llibertat el primer diumenge de cada mes.